No me escuché. Mira, yo soy una allí ya, ¿o qué? Pero yo no, menos yo. Sí, yo también tengo más con planchas. Saludar a la cámara. Moltes gràcies per participar en aquest acte. Ara tot seguit us llegirem el manifest i proseguirem després a fer l'ofrena floral. Una vegada més ens veiem obligades a convocar una nova marxa de torxes per la independència. Les cadenes que ens mantenen lligades a Espanya i a França a dia d'avui segueixen ben vives. Però que no ens enganyin, som ben conscients que cada cop estan més rovellades i poc poden fer ja davant l'empenta d'un poble treballador compromès i decidit a ser lliure. Aquest darrer any hem pogut veure els intents de l'Estat espanyol per reprimir qualsevol mostra de dissidència i proposta que qüestioni la seva integritat territorial per part del poble català. Amenacen amb inhabilitació de càrrecs electes independentistes, coaccionen ajuntaments, utilitzen un poder judicial fet a mida. I, en definitiva, l'Estat es disposa a tornar a les clavegueres per defensar el que ja havien deixat atado y bien atado. Mitjançant els seus pactes, ens mostren quina és la situació. El també fracassat acord entre Ciutadans i PP per intentar investir el president Mariano Rajoy incluïa carregar-se la immersió lingüística de les nostres aules i negar qualsevol possibilitat de realitzar un referèndum. La realitat és clara, o monarquia espanyola o república catalana, i per nosaltres ni Espanya es reforma ni la independència es demana. Els països catalans ens trobem atrapats entre una Espanya governada per corruptes nacionalcatòlics d'herència feixista i una França que cada cop bascula més cap a l'extrema dreta, el racisme i la xenofòbia. Davant d'aquesta situació, l'única alternativa possible és bastir la república catalana, obeir el mandat del poble i, amb unitat, alegria i convicció, desobeir les lleis i els tribunals injustos de la por per iniciar un procés constituent que ens permeti posar les bases de la nova república socialista i feminista. Visca la terra i mori el mal govern! Ara, tot seguit, en el moment de fer l'entrega, l'ofrena floral, tenim uns músics que ens tocaran la moixaranga i els segadors, i si us plau, anem tirant cap aquí perquè així quedarà més bé la imatge. Recordeu després que portem dues ferrades vermelles per apagar les torxes i els residus, i tenim un contenidor per llançar-los. No fa falta portar res, d'acord?